Bona tarda, Toni. Doncs, com veus, ens trobem en el Pàdel Indoor Badalona per parlar una mica d'aquesta caiguda de l'estat d'alarma que també, com deies, ha incrementat, ha ampliat l'hora fins a les 11 de la nit. Per parlar d'això i també una mica de com han canviat les restriccions, tenim amb nosaltres el Raül Guzmán, propietari, un dels propietaris del Pàdel Indoor Badalona. Bona tarda. Bona tarda. Ara parlàvem una mica que amb la caiguda de l'estat d'alarma o aquesta supressió de l'estat d'alarma han canviat una mica les restriccions. Fins ara, perquè la gent conegui una mica de què estem parlant, quines restriccions hi havia dins del Pàdel Indoor Badalona? Des del principi de la pandèmia hem estat amb tancaments intermitents, un total des de l'inici de la pandèmia de 4 mesos i mig tancats en diferents etapes. L'últim tancament, que va ser abans del febrer, si no recordo malament, les restriccions que teníem eren de limitació horària, és a dir, havíem de tancar abans de les 11, que és el nostre tancament habitual, i havíem de tancar sobre les 9. A part que el bar, en aquesta última etapa, també ens obligaven a tancar a les 5, i després, en quant a aforament, també teníem aquesta limitació, és a dir, no podíem fer esdeveniments, tornejos, que s'acumula molta gent, perquè teníem aquesta limitació d'aforament. Llavors, afortunadament, a partir d'aquesta setmana ja algunes restriccions ja s'han alliberat, diguéssim. El bar ja el podem posar en marxa amb limitació d'aforament i amb distància entre taules, però ja el podem començar a fer funcionar a les hores fortes, que són les nostres per la tarda, i també l'hora forta, que és l'última hora fins a les 11, el pàdel, les instal·lacions de pàdel, les podem tornar a obrir a aquesta hora, que és quan realment tenim més afluència de públic. Abans parlàvem una mica, però amb aquestes restriccions que teníeu hi ha alguns clients que potser van haver de deixar de vindre. De quina manera això pot canviar ara? Sí, efectivament, és una cosa que també hem tingut aquesta limitació. Durant aquests mesos enrere hem tingut limitacions quan estàvem oberts, limitacions de perímetre a nivell comarcal. Llavors, clar, nosaltres estem ubicats pràcticament a la frontera del barcelonès amb el Maresme. Hi havia molta gent, molts clients nostres que venen del Maresme, doncs aquesta gent no podien venir. Després, una altra limitació que teníem aquests mesos enrere és que no es podien utilitzar els vestidors. Clar, molta gent que treballa per aquí, al migdia s'escapa, fa una partideta, es dutxa, menja alguna cosa i torna a treballar. Aquest tipus de client també l'hem perdut. I aquesta setmana, a veure si mica en mica anem recuperant aquest client que fins ara aquests mesos no han pogut venir i una mica l'hem perdut. Molt breument, abans que acabem la connexió, Raül, quines mesures teniu ara per, diguéssim, prevenir una mica els contagis? No ara, sinó des del principi de la pandèmia hem posat en marxa mampares a les zones de recepció, al bar, per evitar contacte directe amb els nostres treballadors, mascareta, òbviament, per tothom obligatòria, sigui els nostres treballadors, inclús els clients, fins que entren a pista, és obligatori posar-se-la. Dispensadors de gel hidroalcohòlic per tothom, és obligatori el posar-s'ho, que hi ha una a l'entrada. Ventilació l'hem reforçat, la renovació d'aire que teníem l'hem reforçat amb uns aparells que renovin l'aire constantment. I altres mesures com penjadors perquè la gent no deixi la motxilla al terra o al banc, doncs evitar una mica el contacte, que al principi sobretot miraven que el contacte podia ser perillós, doncs van posar uns ganxos perquè la gent pogués penjar les motxilles i els seus pertinences. Moltes gràcies, Raül, per explicar-nos tot això. I, Toni, hem de dir que, com ells, com moltes altres persones d'aquest sector dels esports, estan una mica a l'expectativa aquests dies a veure com evoluciona això i si podran mantenir aquestes mesures.